El Slot Terrassa existeix des de l'any 1996 fins ara i som uns 50 socis, normalment cada any, uns 50 socis cada any. Aquí un soci ve quan vol, quan l'horari del casal està obert, ve aquí i té dret a entrar a la sala que vulgui, d'aquest circuit o d'un altre circuit, ve aquí amb els seus cotxes, amb els seus mandos i ve aquí a rodar, a provar, fins que vulgui, fins que tanquin. Sí, els campionats que fem són bàsicament amb aquesta escala de U32, que és aquesta l'escala petita, fem el campionat de Catalunya de resistència. Normalment són equips de 4 persones i ens movem per tota la geografia catalana. Són 5 curses l'any i anem cada 2 o 3 mesos, anem a un lloc diferent que organitzen una cursa d'aquestes que són de 12 hores cada cursa. L'escala de U24, que és l'escala una mica més gran, és on tenim campionats d'Europa, campionats d'Espanya i campionats de Catalunya, a nivell tant individual com amb equips i de resistència o de velocitat, més que res de resistència. És un hobby, com tots els hobbies, econòmic no és, val cèntims, i això és una cosa que tu has de fer tot tu mateix. Sí que venen moltes coses preparades, però és qüestió d'anar-t'hi trencant una mica el cap i de dir, a veure què puc provar perquè el cotxe vagi millor, a veure on puc millorar, i després els fabricants fan molt tipus de peces diferents que tu pots acoplar en el cotxe i a base d'anar provant és qüestió d'anar mirant a veure com pot anar millor i treure el màxim rendiment del cotxe. La mecànica bàsica de la cursa és que tothom ha de córrer per tots els carrils. Si hi ha 6 carrils, el mateix corredor ha de córrer per l'1, pel 2, pel 3, 4, 5 i 6. Anar saltant cada cert temps determinat, que és el temps que es determina per la cursa. Si són 5 minuts per carril, tu faràs 5 minuts pel carril 1, després saltaràs un altre carril fins que els facis tots. I el que faci més voltes sumant tots els carrils és el que guanya la cursa.